Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a Fem Esport, del seu programa d'informació esportiva a sí, a Telesafor. Avui, i com cada dimarts, anem a dedicar el programa pràcticament de forma íntegra al bàsquet. I és que el uh, Units pel Bàsquet Gandia i la resta d'equips de la nostra comarca mereixen, com és evident, tindre també un dia propi d'informació esportiva relacionada, com dic, amb el bàsquet. Avui, analitzarem eixa grandíssima victòria de l'Àngels Vision units pel bàsquet Gandia front al pic en Claret, això sí, amb una pròrroga de permís que li ha fet als gandians bueno, tindre peu i tres quarts de l'altre pràcticament en la segona fase. Aconseguir, és a dir, un dels primers objectius d'esta temporada que era passar a aquesta segona fase, estar entre els dos equips que passaven de forma automàtica a la segona fase en la que es lluitarà per l'ascens eh, buscant ixe play-off d'ascens. Però això seran paraules majors de les que parlarem a partir de pròxims programes quan estiga allà ja de forma confirmada matemàticament eixa presència. Això sí, la part important és que l'Units pel Bàsquet Gandia ha trobat un gran estil de joc que el porta a guanyar inclús quan eh, el seu partit no és el millor de la temporada. L'analitzem així, a fer més poc. I tenen a les seues pantalles imatges del partit que es va disputar el passat diumenge entre el Pic en Claret i l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, partit que es va disputar a Benimaclet, a la barriada de València, i en les seues pantalles tenen els últims 5 segons de l'última possessió del Pic en Claret, que precisament va formar, va forçar amb este triple forçat, mai millor dit, l'empat que va provocar la pròrroga en el partit entre el Pic en Claret i l'Àngels Visió units pel bàsquet Gandia. 72, 72 amb este triple espectacular del Pic en Claret es forçava una pròrroga en la que els jugadors dels dos equips bueno, buscaven guanyar el partit per les màximes necessitats que tenien els dos equips. I és que hem de recordar que el partit d'entre el Pic en Claret i l'Units pel Bàsquet Gandia era pràcticament una final per les dues esquadres, per als dos equips, per un motiu senzill i simple. I és que qui guanyara aquest partit, com ben dit, tenia pràcticament ja la classificació assegurada de forma virtual. Això sí, a segona fase que dóna peu a lluitar per l'ascens a la Lliga Le Plata. Per tant, la victòria en aquest partit era importantíssima, més que mai, i es va demostrar en la intensitat de xoc. Tenen imatges a les seues pantalles de moltes de les coses que van ocórrer durant el partit, moments importantíssims en aquest encontre, estan veient, estan veient els últims segons de l'últim quart del temps reglamentari abans de la pròrroga. Ahir va haver eixe xicotet esglai on semblava que inclús podien eh, posar-se per davant l'equip valencià. Per sort no va ser així, es va forçar la pròrroga i en esta pròrroga l'Units pel Bàsquet Gran dirigit per Alejandro Mesa va aconseguir un eh, marcador eh, parcial de 10-18. Un marcador que el va valdre precisament per a guanyar aquest partit Per 82-90. Si el Sembla anem a sentir, les paraules de Alejandro Mesa, entrenador del Anchés Visión, Unispel Básquet Candía, Justo inmediatamente después de finalizar el partido. Tenemos un partido muy importante para nosotros, conseguimos la quinta victoria consecutiva en un campo eh, muy, muy complicado, solo habían perdido un partido aquí en casa eh, contra un rival directo. La verdad es que nos da la vida, ha sido muy complicado, hemos cometido muchos errores, canastas fáciles falladas, errores de concentración atrás que nos ha costado puntos, pero bueno, al final en la prórroga hemos sabido estar, hemos conseguido puntos relativamente fácil y pues en el Caro Cruz hoy ha salido cara. Eh, lo que he dicho, partido vital para nuestros intereses, ahora a pensar en Benidón, que, que puede ser también un rival de estos directos que van a venir. Eh, con unas ganas enormes para intentar tener opciones de meterse en la segunda fase. Hem sentit Alejandro Mesa de la importància d'este partit, de la importància d'esta victòria. No va ser, com hem mencionat, el millor partit de l'Units pel Bàsquet Gandia, però hi ha una cosa clara i diferenciadora de la resta de temporades o de les últimes temporades, millor dit. I és que en els mals partits els jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia saben trobar la tecla, el moment just i necessari, per aconseguir trobar les formes de guanyar el partit. Es va aconseguir este cap de setmana amb eixa pròrroga importantíssima, recorden 10-18 en l'últim període, en esta pròrroga, en el parcial, que va provocar precisament això 82-90. També vegem imatges d'esta eh, pròrroga, de l'últim període del partit. Ahí tenen moments en els que anaven 77-79, amb un gran eh, encontre i moments de moltíssima tensió, això sí. Ara, què ve per davant? Doncs pues, eh, molt clar, i és aconseguir vèncer este cap de setmana, com ve dir Alejandro Mesa, al Servi Grup Benidorm, equip al que, recordem, li tenen moltes ganes perquè va ser la primera derrota d'esta temporada i la primera derrota, a més, del 2021 per a l'Unis pel Bàsquet Gandia i tenen ganes, les coses com són, de eh, retrobar-se amb una victòria afrontada a este rival, però, el Servigrup Benidorm, com ara veurem en uns minuts en aquesta taula classificatòria, eh, té que guanyar sí o sí este partit per a poder tenir opcions. Però abans de veure tant la taula classificatòria com quina serà la preparació d'aquest partit, anem a sentir les paraules d'un debutant o redebutant, millor dit, les de Sergio Vidal. Va fer un bon partit. Va ser el primer partit des de que s'ha reincorporat a la disciplina de l'Units pel bàsquet en dia. Recordem que Sergio Vidal va estar en la temporada 16-17 i també en la 17-18 i ara torna a l'equip gandia per intentar ajudar en l'objectiu de pujar. Així, doncs, sentim el debutant Sergio Vidal just després del partit. Bé, bueno, victòria superimportant avui. Guanyem avui posarem un peu en El objetivo en cara que da un partido súper importante en Lidorm. No hay que relajarse a partir de mañana y que pensar en su buen partido. Jo també content per poder debutar en victòria. Bueno, Sergio Vidal, la veritat que estava eufòric, molt content del partit, de tornar-se a vestir de curt després d'una llarga temporada i d'estar així, a l'Units pel Bàsquet Gandia, ajudant, com dèiem, ben busca d'eixe objectiu. Dades importants, dades importants per a tindre en compte d'este partit. Una, i per a mi la, la més significativa, i és que fins a 5 jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia es posaven en dobles dígits d'anotació. 10 punts de Javi Merencio i de Joan Hernández, 14 de Javi Soler, 14 también de Unai Zamora y el inconmensurable Alejandro Vera que conseguía 20 puntos a mes de 10 rebotes, de 28 de valoración, fea un doble-doble y es el gran jugador y posiblemente, i esta és es opinió personal, però crec que estaran d'acord amb mi quan dic que és el millor pivot de la competició. Sense lloc que dubte, la temporada passada les lesions, fins a cinc lesions, el van, fer, el van provocar que no tingués el seu nivell, però esta temporada està tots els partits en un nivell espectacular i la veritat és que està demostrant amb aquests 20 punts, 10 rebots i 28 de valoració. Espectacular el partit d'Alejandro Vera, però no són els únics jugadors que van estar en molts bons números. Per posar-los un altre exemple, uh, Alan Clayham, capità de l'equip, també estava en 7 punts, 5 de Sergi eh, de Sergio Vidal, el que acabem de sentir, o de Alejandro Requena, eh, tres punts també d'Àlex Terrades, o dos de Dani Muñoz. Va jugar, però no va disputar minuts, recordem, eh, Sergi Bordes i Liam McGirk i Andy López estaven lesionats. Després d'aquest partit, i ara ja sí, la part possiblement més important i el resultat més important d'aquest partit és com ha quedat o com està la taula classificatòria. Hem de recordar, mentre la veuen a les seues pantalles, que queden tres partits de competició. I com veuen, el Angels Vision Units pel bàsquet Gandia està en segona posició amb nou victòries i dos derrotes. Eh, ara en seguida mirarem també quin és la, el pla semanal de l'Unis pel bàsquet, però mentrestant, si el sembla, seguim mirant la taula classificatòria per a veure i analitzar que l'Unis pel bàsquet Gandia està amb nou victòries i dos derrotes i el següent perseguidor és el Pic en Claret, amb el que ja ha jugat este cap de setmana, i està en set victòries i quatre derrotes. N'hi ha tres partits per davant, tan sols en esta primera fase. L'Unís pel bàsquet porta dos d'avantatge front al tercer i, a més, té, eh, front al Pic en Claret, el, eh, el bàsquet ha guanyat. Sols, ara mateix, el servigrup Benidorm podria passar en la taula classificatòria l'Unís pel bàsquet si els gandians perderen els tres partits que es queden i el servigrup Benidorm guanyara els tres partits que els queden. Seria l'única forma de que l'Unís pel bàsquet no fora tercer, no fora segon, perdó, i fora tercer. I d'esta forma, bueno, pues ja començaríem a veure si està o no en la segona fase. Per tant, una catàstrofe, catàstrofe molt gran ha d'haver per a que l'Units pel Bàsquet Gandia no estiga en aquesta segona fase. I què és el primer, quin és el següent pas? Ara sí, mirem quin és el pla semanal preparat per Alejandro Mesa, ahir el tenen començant a entrenar ja ahir mateixa, avui també tenen sessió d'entrenament, demà descansaran i després ja dijous i divendres entrenaran per al dissabte eh, enfrontar-se a les set i mitja en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia al Servigrup Benidorm, que recordem, que necessita guanyar els tres partits per a poder estar com a segon classificat assegurat en la segona fase. Per tant, de perdre este cap de setmana perdria pràcticament totes les opcions de poder estar i per tant arribaran a Gandia amb moltes ganes de victòria. Això és el que ha donat de si sí, eh, tota l'actualitat de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia el dissabte. Recordem, tenen una cita a les set i mitja en el pavió municipal del Poliesportiu de Gandia. Nosaltres seguim així, a fer més esport amb més bàsquet. I seguim amb més eh, equips de bàsquet que tenim a la nostra comarca. És que hi ha tres més, tres equips més, dos d'eix en categoria autonòmica i un més en categoria primera sonal. Els d'autonòmica este cap de setmana dels dos sols ha jugat un, el club bàsquet eh, Oliva, Carnes Oliva, que caia derrotat 81-66 front al Montemar i ara mateix es posiciona 9è, deixa lliga autonòmica en el grup C de la competició de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana. Un partit on els d'Oliva bueno, no aconseguien guanyar, no aconseguien trobar-se en les, meves, les, millors condicions i, per tant, acabaven caigant, recordem, 81-66. I era el partit del Oliva. El Tavernes no va arribar a jugar, es va ajornar l'encontre que estava previst entre el Club Bàsquet Tavernes i el Club Bàsquet Terra Alfàs del Fin Natura, per, eh, Segons asseguren des del club Basquet Tavernes, per motius agents eh, totalment a parts del, del tavernes. Deduïm Volem deduir que ha sigut un problema de COVID. El equipo rival y per tant bueno, se desplazará a una otra jornada este, este encuentro. A això en la Liga Autonómica C, que per cert el Tabernes va el 12 de la tabla clasificatoria y recordemos que el Oliva va el noveno, el 9 Y en la próxima jornada, el próximo cap de semana, que es este Matiz cap de semana y será la última jornada del 2021, el Oliva se enfrentará al Casino de Campello y el Tabernes al Moixent. Això, com dèiem, en la categoria autonòmica, però l'altre equip que tenim, el tercer que tenim en la nostra comarca, és el, eh, club, el Xeraco Bàsquet Club, eh, que este cap de setmana aconseguia una nova victòria. Porto nou consecutives en nou partits de competició, que encara van invictes, líders de la taula classificatòria en la primera zonal, en el grup C, i este cap de setmana guanyava enfront al Genovès, per 88-63. Partidars dels de Xeraco, que recordem de nou, l'any passat van ascendre, es va crear el club l'any passat, eh, van guanyar tots els partits de la competició i van ascendre com a líders invictes. Esta temporada, en primera zonal, continuen amb la mateixa ratxa, continuen líders invictes, nou de nou els que porten els de Xeraco i en busca d'estar en categoria preferent. Si es sembla, anem a sentir com analitzava l'encontre Fabio, un de los del Xeraco. Bueno, como podéis ver, resultado 88-73, otra victoria más, seguimos invictos, en este caso contra los segundos de la liga. Hemos jugado muy bien y a pesar de que ha habido ciertas, ciertos desvaríos a lo largo del partido, hemos sabido juntarnos y, y seguir con la, con la racha de victorias. Así que, ánimo equipo. Bueno, jornada de nou increïble per a Xeraquers, 88-63, recordem, guanyaven al Genovès i continuen, com dic, en eixa eh, estela d'equip de estrella invictes després de nou jornades, líders de la primera zonal i, evidentment, mirant que seran quasi segur equip de preferent la pròxima temporada. I fins ací, un nou Fem Esport, ens encanta arribar el dimarts i contar-los tota l'actualitat del bàsquet de la nostra comarca amb eixos tres equips, l'Units pel Bàsquet, el tavernes, l'Oliva i també el Xeraco, els quatre equips, volia dir. Fins ací, com dèiem, un nou Fem Esport. Nosaltres tornem el dijous amb tot el que ocorrega en l'assemblea del Club de Futbol Gandia, tant l'ordinària com l'extraordinària, i també amb el poliesportiu. Una forta abraçada i fins al dijous. <futats>